Mestral, una iniciativa d'economia social i solidària impulsada per Càritas Diocesana, celebrà ahir els seus primers 25 anys amb un acte multitudinari al convent de San Diego de Ló. El projecte ha permès al llarg d'aquest primer quart de segle de vida prestar atenció a un total de 2.900 persones en risc d'exclusió social, arribant a proporcionar treball d'inserció a un centenar d'elles. Tot a través de la reutilització i el reciclatge de mobles i de roba com la que van lluir a les models que van protagonitzar la desfilada de la nit. Abans es presentà un llibre que recull les anècdotes més especials d'aquests anys. Fer una caritat inclusiva, o sigui, cercar mitjans perquè la gent tingués feina, entrés en el mercat laboral i es pogués, diguem, subsistir per si mateix sense haver de recórrer constantment en això. Això, diguem, fomentava l'autoestima de la gent que se sentia capaç.